Us agradaria saber com es vivia en un harem de fes als anys 50? Doncs llegiu aquest llibre, Somnis de l'harem, de la Fàtima Mernissi. Jo, quan vaig començar-lo, esperava trobar-me dues coses. La primera, costums molt exòtics, i la segona, dones amargades i tristes per haver d'estar tancades. Doncs res més lluny de la realitat. El que vaig trobar en aquest llibre va ser la infància feliç d'una nena amb molta imaginació. El llibre està estructurat en contes. Cada capítol és un conte on l'autora ens relata fets reals de la seva infància, però també els barreja amb moltes coses que ella s'imaginava de petita. D'aquesta manera anem coneixent a totes les dones que composaven l'harem on ella vivia. D'aquestes dones n'hi havia algunes de molt tradicionals, n'hi havia algunes de ja més modernes, algunes que tenien ganes que les coses canviessin però no sabien com fer-ho, i per exemple la seva mare, que s'ha adaptat a aquesta manera de viure, però el que volia ja per la seva filla doncs, era una cosa diferent, no? A mi el personatge que més m'agrada de tots d'aquests és l'àvia Jasmina. L'àvia Jasmina és una senyora molt sàvia que, tot i ser molt tradicional i està d'acord amb aquesta separació tan clara entre el paper de l'home i el paper de la dona, té una saviesa profunda i li dona alguns consells molt bons. Un dia, per exemple, li diu: no deixis que cap mur t'impedeixi ser feliç, perquè la teva felicitat et ve de dintre. No hi ha cap límit que te la pugui treure. També li diu un altre dia que ella es troba malament, no me'n recordo què li passa, que li diu: la natura cura les dones. Sempre que et trobis malament, vés-te'n a nedar a un llac, vés-te'n a passejar per un bosc, vés-te'n a escoltar els ocells al camp i això et curarà. Hi haurien moltíssimes altres converses i moltíssimes altres anècdotes amb aquesta àvia que m'agradaria explicar-vos, però s'allargaria massa. També ens explica, evidentment, tot el rerefons polític del Marroc dels anys 50, 60, més o menys, i, evidentment, és un llibre amb connotacions molt feministes, perquè Fàtima Mernissi va ser una pionera en defensar els drets de la dona, sobretot de la dona musulmana, no? La qüestió, que és un llibre que em va sorprendre moltíssim, em va agradar molt i en guardo molt bon record.